El 14 de juliol del 2015 em van fer el trasplantament de mèdula. El dia 3 d'agost, o sigui, fa 8 mesos justos, va fer abans d'ahir. En concreto fue el 31 de enero del 2012, es decir, 5 años, casi 5 años y medio. El trasplantament me'l van fer el novembre del 2015, ara aproximadament fa un any i mig. I me'n recordo perfectament l'escena, va ser un dia meravellós. Un dia, malgrat estar a la cabina, era un dia lluminós. Era plenament conscient que m'estaven regalant una segona oportunitat. I jo acceptant-la amb tota l'entrega. És que així mateix t'ho explico perquè és que va ser un dia màgic. Me hicieron el tipaje de mis dos hermanos para ver si había una compatibilidad y me confirmaron el 8 de noviembre que sí, que mi hermana era 100% compatible, con lo cual de alguna manera también fue una dosis de moral muy positiva para el tratamiento en sí también. Yo somos 5 germans, 4 germans eren idèntics, eren compatibles entre ells, però no amb mi. Per tant, el meu donant havia de sortir del banc de donants de mèdula. I al final es va trobar, clar. Tinc dues germanes que entre elles són idèntiques, però amb mi no. Llavors van buscar donant, no en trobaven de cap manera, necessitava el trasplantament urgent i van decidir que la donant ideal seria la meva germana petita, amb una mica més d'un 50% de compatibilitat, que avui en dia això ja es fa en aquests tipus de trasplantament. Uno de los peros que yo le pongo a la palabra trasplante y de donación es que el trasplante se vincula a un corte, a una extracción y a coser. Y no, la donación es simplemente como una transfusión de sangre. No ocurre absolutamente nada. Por lo tanto, animo a todo el mundo a que sea donante y que pueda salvar una vida de una persona que no conozca o de un familiar, ni más ni menos. El trasplantament en si és molt curiós, perquè clar, tu quan entres en una cosa així ets un profà, la matèria. I jo portava un catèter amb 3 vies, que el tenia insertat aquí, i va ser per via. Van ser 2 bosses de sang que em van portar d'un donant alemany i me les van transferir per aquest sistema. Realment no m'esperava que fos així, perquè quan tu dius, ostres, m'han fet un trasplant, la gent es pensa, hòstia, t'han operat, t'han obert, i no és així. Vull dir, amb el catèter, doncs et posen la mèdula del donant, 20 minuts, i alé. T'ingressen en una cabina, que en diem, en una habitació que està totalment escèptica, aïllada de tot, amb doble entrada, és a dir, doble porta de vidre, i estàs allà. Doncs en el meu cas va ser una quimio pre-trasplant, va durar uns dies. Després vam fer 2 o 3 dies de descans, em van fer el trasplant, i després va haver una quimio posterior, que aquesta és la que jo recordo, diguem-ne, com més forta, més agressiva, que ja em van deixar pelat. I a mica en mica et vas trobant cada dia una mica millor, una mica millor, fins que les defenses comencen a pujar, les plaguetes comencen a fer-se i et diuen, Anna, demà te'n vas d'alta. Jo penso que em va ajudar molt aquesta tossoneria meva a tirar endavant i no donar-me per vençut mai, encara que passes algunes estones i dies molt durs, que no penses que no te'n sortiràs, però que serà molt dur sortir-te'n, això sí. Però sempre jo tenia molt clar que havia de lluitar i que me'n sortiria.